I seguim a la Garriga perquè aquest cap de setmana el municipi organitza tres itineraris guiats. Una bona oportunitat per conèixer el patrimoni i la història del poble. Dos d'aquestes rutes es faran dissabte. La primera sortirà a les 10 del matí del centre de visitants i mostrarà la vessant de la Garriga com a vila termal i d'estiuets, fent un recorregut pels edificis modernistes i noucentistes. A les 12 del migdia de dissabte es farà una visita guiada al refugi antiaeri de l'estació i ja diumenge a les 11 del matí es farà la visita al camp d'aviació de Rússia. Rosanes. Les persones que participin en aquests itineraris, a més, podran gaudir de descomptes i ofertes a restaurants i establiments de la Garriga.